senyor Rubalcaba? Entre el govern, la candidatura, i ara això de fer de jockey, no sé d'on treu el temps per fer tantes coses. No, si el govern me lo lleva Angela Merkel. Una copita? Pues sí, gràcies. Quin rotllo de festa. Em sembla que me'n vaig a córrer. Què? Suposo que s'ho està passant molt bé, no? No, és el que faig cada dijous. M'he seguit. Oh. Escolta, Toni, perdona, una pregunta. Si no és... Espera, Toma. Si no és ni de l'hereu, ni del tripartit, ni del conill, de qui ens estem acomiadant? Entesos, està bé, un moment. Si us plau, un moment d'atenció. Per favor, un minut de silenci, que us he d'explicar una cosa. Amics i amigues, companys de l'equip... Et moriràs! Els de producció sempre tan positius. No, estic bé, estic bé. El que passa és que deixaré de sortir al Polònia. Bé! Tot i que continuaré sent el director. Oh! Tot i que potser no es pressionaré tant com abans. Bé! Tot i que sí que estaré molt a sobre de la feina dels guionistes. Tot i que potser haurem de contractar un guionista nou. Bé, potser millor que siguin dos. No, he sigut jo. L'he rematat perquè estava patint molt. Bé, doncs, en fi, podria dir moltes coses, com que ha estat un plaer tot i etcètera, però millor que anem al que us interessa a vosaltres. Hi ha barra lliure! Escolta, Toni, t'he preparat una sorpresa. Ah, sí? El típic vídeo dels millors moments? Que original. Talleu, és bona! Talleu, és bona! Talleu, és bona! Què? Què t'ha semblat? Molt xulo. Cabrons. Doncs espera't, perquè falta una sorpresa més. No, si no cal. Quina? Com que has deixat una empremta en tots nosaltres, volem que deixis la teva en aquest mini passeig de la fama. Un lloc on hi ha gent tan important com, per exemple, l'Àngel Aceves, el Tofu, el gos de l'arrere, o el Cervantes. Així mai deixaràs d'estar present en el plató del Polònia, què et sembla? I a més... És igual. Fem-ho ja, perquè si no els càmeres es fotran tota la beguda. Doncs vinga, va, som-hi. Vinga. Preparats? Molt bé! Molt bé. Quina corcelada, Soler. Vaig tirant a fer el monòleg. Faci.